hay medidas que ya están caducadas, pero yo las... L'Ajuntament de Terrassa organitza 40 formacions webinars per a empreses, persones emprenedores, autònoms i ciutadans en situació d'atur. Es tracta de seminaris o xerrades per internet com a alternativa als tallers presencials que el consistori organitza habitualment i es fan a través de la plataforma de Microsoft Teams. El programa es relaciona amb l'actualitat de les mesures de la Covid-19 i vol oferir eines per afrontar aquesta crisi, nous plantejaments de negoci i reorientacions laborals. La iniciativa s'enmarca en la nova realitat marcada pel confinament i la possibilitat d'accedir a canals àgils i efectius que permetin beneficiar-se en el màxim nombre de persones. El contingut s'ha formulat responent explícitament a les demandes expressades a partir d'una enquesta. La col·laboració de la ciutadania ha permès d'elaborar un programa de càpsules formatives en línia que pivota entre el màrqueting online, el finançament i l'ús de les xarxes socials. En aquest sentit, el tinent d'alcalde de l'àrea de promoció econòmica i projecció de la ciutat, Isaac Albert, ha avançat que aquest és un primer plantejament de webinars que anirà evolucionant en funció de la demanda. La primera càpsula formativa s'ha fet aquest dimarts i ha tractat sobre mesures per a persones treballadores autònomes i per a empreses d'economia social per fer front a la crisi de la Covid-19. La xerrada ha anat a càrrec de Yolanda Presa i Raquel Herencia.